Dani, i vinc de Mallorca. Bé, per parlar de la publicació de l'inclòs, d'any i conseqüència, jo tenim molt nostre llibre. Bé, és una publicació que el primer número va sortir l'any 2014, i el va impulsar la coordinadora llibertària de Mallorca. Així bé, la intenció de dir que mai i d'haver de començar a rompre els consensos de fa molts anys que s'han generat les illes entorn en el turisme. Consensos de discurs hegemònics, on dic que gràcies al turisme tothom s'ha enrit i tenim la renda per viatge més alta de l'estat, que això ja fa anys que no es dona, i bé, tota aquesta contrella. I bé, és una gran quantitat de noms tots inclòs, perquè és bloquem diversitat de temes, d'impactes que genera el turisme, i també en referència de model d'explotació dels hotels, dels inclòs, dels hotels que han de ser conservats. I bé, com he dit abans, el primer número el va impulsar íntegrament la coordinadora llibertària de Mallorca, però en el segon número, en el 2015, quan la gent de tot inclòs ens va integrar en un assemblea que era el Front Comú de Defensa del Territori, i allà van fer una sèrie d'accions, també ja accions directes, ja directament cap a l'estorisme, una acció de denúncia d'un hotel que s'ha fet un bossi de playa seu, i bé, una acció també que van fer a l'aeroport. I bé, aquesta conjunció d'esforços, i de gent que abans ja existien en aquesta plataforma, aquesta assemblea de Front Comú de Defensa del Territori, també s'ha integrat la redacció de les Coting Clubs. Bé, en el 2015 va ser un treball conjunt de la coordinadora de gent, de la coordinadora de la llibertària i Front Comú de Defensa del Territori. I bé, i ja l'any passat van seguir la mateixa línia, perquè, sobretot, hem vist que ha tingut bastanta repercussió, en el sentit que era un punt tabú, perquè aquí ja eren més que obvis animals que han anat destruint-me, però tothom se'l callava, però tant de dreta com a esquerra, però en molts sentits. I de no per rompre això, doncs, m'ha donat una força i s'ha fet bastant conegut. I llavors, també, quan hem anat traient números, hem vist que la diversitat d'impactes que genera el turisme és molta, i això, en 20 anys poden treure molt gràfic en quant en treure un altre, i també, dic això, que nosaltres no només som un col·lectiu editorial, sinó també que generem activitats. Com he dit abans, vam participar de la plataforma aquesta de defensa de Front Comú, de defensa del territori. L'any passat van impulsar una assemblea ja per respondre a la turistització en massa que està sofrint la ciutat de Palma. Per això, aquesta assemblea va llegar en força per aquest estiu i començarà l'accions ja visibles en el carrer. I bé, i ara un dels nostres reptes és intentar, bé, ja està en marxa, estem impulsant un documental per mostrar tot el que està passant ja de fa anys a les illes, i per tant hi ha una repercussió més important, i que bé, i també la plataforma aquesta d'avui en dia digital i tal, que poden moure, que tenen més repercussió, que no, 1.000 números que treuen de shopping, però 1.000 que treuen en paper, i ja, és el nostre repte per ara. Amb que som molt bé. Molt bé, Dan. Ja també en Xavier, també participi des del primer número en l'escola de Coting Clubs, però des de fa dos anys, dins l'àmbit de Mallorca, han creat un nou col·lectiu que es diu Terra Ferida,
no sé si pot començar una teva ferida, però si es cal per les xarxes, tot d'una trobarà bastant de cosa. És bàsicament un col·lectiu ecologista que el que fem és denunci contra els impactes que pateixen les illes a nivell de territori. I poc m'ho ha demanat abans quina diferència hi havia entre el cop i fer referida, que el cop és l'entitat ecologista referent de l'Illa Balear, que té 40 anys d'història. I nosaltres vam néixer un pati perquè vam que el discurs ecologista de tota la vida, com que s'havia moderat i s'havia formant molt. I fa dos anys, a final del 2015, vam néixer, bàsicament primer vam néixer com un grup de WhatsApp de gent que, bueno, que veu tot el que passava en un testatari, que no hi havia cap tipus de contestació ni cap tipus de, bueno, de denunci. Fa un any ens vam constituir formalment com a associació, bàsicament per poder parlar denuncis, denuncis a nivell territorial, xalets, hotels, tot tipus d'impactes que se generen allà. I sobretot la nostra feina que estem fent, quan ens presentàvem així en societat com a govern, el que explicàvem que som un poc, un comando de xarxes socials. Bàsicament fent feina via Twitter, que és horrorós, que ja no entenc, ni tampoc som massa seguidors, via Facebook, però també el que tenim després és un blog on anem generant articles propis i originals, tots anem penjant en aquest blog. El col·lectiu s'ha dit ser referida, ja ho has dit, dur de bé dos anys, i avui mateix, companys que estan a Mallorca, han presentat en roda de premsa i de amb el tret de la pàgina web Insight.fm, que segurament qualsevol de l'altre ja ho coneix, amb el tret la capa d'informació del 2015, i ens hem trobat que en el 2015, just a Mallorca, Airbnb no té cap oficina ni té cap empleat, però tenia 12.000 allotjaments posats en una plataforma i generant 78.000 places. D'aquestes 78.000 places i d'aquests 12.000 allotjaments ha resultat que només dos allotjaments estan declarats legalment a l'oficina de lloguer turístic. I l'altre que em vol comparar avui matí a damunt la taula és denunciar i dir a les institucions directament amb aquest mapa que hem generat i que hem presentat avui de matí a Mallorca i que tenen molta feina els inspectors si volen anar a cercar els 11.500 o 11.800 lloguers turístics i legal que hi ha just a la Illa de Mallorca. Jo no m'allargo més i després ja seguim. Gràcies per convidar-nos.